Soc l'Àlex Agustí, docent de secundària i batxillerat a l'Escola FEDAC Manresa. Avui us vull parlar d'un projecte que he iniciat des de fa 2 setmanes, arran del confinament, i és el projecte que he titulat com a Filosofia d'estar per casa. Filosofia d'estar per casa és senzillament una sèrie de vídeos de les idees filosòfiques més rellevants presentades a través dels seus autors, amb un context històric de l'època o bé de l'autor o autora que presentem. Vaig començar aquest projecte en solitari, però ha tingut prou difusió i interès i actualment compto amb 5 col·laboradors que s'han animat a enregistrar vídeos sobre altres autors i autores. Aquest vídeo és senzillament una crida per tots aquells professors de l'àrea de filosofia, de les humanitats, de les ciències socials fins i tot, per tots aquells alumnes dels graus de filosofia que tinguin interès en la docència, per tots aquells alumnes del màster del professorat, de les àrees afins a la filosofia, la mateixa filosofia, altres humanitats, que vulguin presentar-nos molt breument, en no més de 15 minuts, les idees, el pensament filosòfic d'algun autor o autora que considerin rellevant dins la història del pensament filosòfic occidental. Comentar-vos que mentre vagi parlant pels costats posarem imatges dels vídeos que ja hem gravat i editat d'aquestes col·laboracions. Les hem fet totes d'una manera molt senzilla, que és connectant-nos amb videotrucades a través del Meet, gravant-les i després fent una senzilla edició, afegint dades o fotografies o imatges per tal que sigui més atractiu i més visual pels nostres estudiants. L'objectiu, per tant, és molt senzill, és transmetre, és ensenyar, és educar en l'àrea de la filosofia, en demostrar el pensament crític, a través, d'aquests continguts d'història de la filosofia. Si sou tímids o la idea de parlar davant d'una càmera no us entusiasma, també comentar-vos que ara mateix busquem igualment gent que ens ajudi a confeccionar materials didàctics a partir dels vídeos que anem enregistrant, perquè al final la idea és aconseguir uns materials al màxim competencials possibles, uns materials que en primera instància seran vídeos enregistrats i penjats en plataformes populars de vídeo i en xarxes socials i que després del visionat els nostres alumnes puguin treure-hi suc, puguin treballar certes qüestions. També comentar que hem deixat qüestions obertes, que hem buscat sempre al màxim la reflexió, que no només hi hagi un apunt historiogràfic sobre l'autor o autora, sinó que allò ens serveixi d'alguna manera com a trampolí per fer pensar, que és del que va al final la nostra disciplina, la filosofia. Només us comento això, us deixo tota la informació que necessiteu en un enllaç a la descripció, sigui la descripció aquí o aquí, depenent de la plataforma que estiguem utilitzant, però comentar-vos que això, que hi haurà el meu correu electrònic personal, pels que no em conegueu, hi haurà també un petit document sobre com es poden fer aquestes col·laboracions, amb les característiques del que hem fet fins ara, i res més, que tingueu un bon dia i si podeu difondre aquest vídeo a persones, a col·legues, a companys, a companyes que penseu que els pot interessar i que tindran ganes de portar fent algun vídeo, fent alguna presentació sobre autors del camp de la història de la filosofia, moltes gràcies, agrair-vos-ho i que vagi molt bé. Adéu!